Bé, ara anem a parlar del Neolític. El Neolític, com ja sabeu, suposo ho haureu donat a classe, és tota una revolució a nivell d'evolució humana per el canvi que suposarà la producció d'aliments, l'agricultura i la ramaderia. Aquest procés és un procés més llarg del que podria semblar, és a dir, no va ser de sobte un dia algú es va il·luminar veient com germinava una llavor, sinó que va ser un procés molt llarg. De fet, se sospita que el llop va ser domesticat ja en períodes de caçadors-recol·lectors, segurament amb una associació de llops que intentaven aprofitar les restes d'ossos i de menjar dels humans, la relació que hi havia també amb les coves, i bueno, un procés en el qual el gos segurament, no, segur va ser el primer animal, el llop va ser el primer animal que es va domesticar i es van generar els gossos que n'hi ha avui en dia. Però pel que respecta a la península ibèrica, que és el que ens afecta a nosaltres, el nostre neolític no està inventat aquí, sinó que tot indica que el nostre neolític ve d'Orient Pròxim. Què significa neolític? Neolític significa, etimològicament, el terme neolític vol dir nova pedra, i fa referència a les destrals de pedra polida. Aquestes fulles de pedra, que estan realitzades amb frecs constants, amb poliment constant de la fulla contra una pedra rasposa, una pedra com el sauló, el gres, i a partir d'aquí apareixen noves coses, no? El nom ve d'aquí, nova pedra, nova tècnica, però en realitat també, per exemple, arriba la ceràmica, peces de ceràmica que s'utilitzaran per cuinar, però sobretot també per emmagatzemar el gra, una qüestió molt important durant el Neolític. Arribaran també noves eines que no s'havien fabricat fins ara, no sols les destrals i les aixes, sinó, per exemple, arribaran noves eines també, com per exemple les falç. Què és una falç? Una falç és una eina que serveix per a segar, per a tallar el blat. Aquí hi ha algunes reproduccions que voldria destacar perquè venen d'un jaciment català. En el llac de Banyoles hi ha un jaciment que es diu el jaciment de la Draga. És un jaciment importantíssim, sobretot perquè té una característica, i és que a l'estar en la vora, en les parts fangoses del llac, conserva la fusta. I per tant es poden rescatar cordes, fibres vegetals, fustes, les cabanes, les bases de les cabanes, etc. Una quantitat d'informació valuosíssima. Allí, des de fa molts anys s'està excavant i han aparegut diferents tipus de falç. Una de les més conegudes és aquesta. És una peça que té aquí una tija en horitzontal que serveix per apropar la palla del blat i després té una fulla de sílex per a segar. Però en el mateix jaciment s'han trobat algunes altres, per exemple, molt més senzilles, com per exemple aquesta de roure, de fusta de roure, que el que feia era més bé tallar, arrencar. Són diferents tipus de maneres de segar, perquè, per exemple, això d'ací també seria utilitzat per a collir el blat. La manera d'utilització era simplement agafar les espigues, no agafar la palla, d'acord? Hi ha moltes maneres de gestionar una collita de blat o d'ordi respecte a la palla. Només destacar, per exemple, aquí aquesta peça, que és una de les peces que més estimo. També és una reproducció d'unes peces que se van trobar en la Draga i que és fusta de boix doblegada, d'acord? Amb una fulla de sílex en el lateral per a segar, i servia simplement per apropar les tiges de blat i després poder tallar-les amb la fulla de sílex. Tinc uns panells que estan destinats a explicar una mica els tipus d'eines que trobem, el canvi que es produeix en el Neolític.
Aquí tinc un panell que són les eines que fabricaran els darrers caçadors-recol·lectors. Com podeu veure, són eines molt petites. Algunes d'elles costa entendre com funcionaven. Per exemple, algunes d'aquestes peces d'aquí, tan petites, eren armadures, és a dir, peces que anaven, com explicàvem en l'anterior vídeo, enganxades en puntes de banya, com aquesta d'aquí, i que servien com a projectils, com a puntes de venable o d'atzagaià. Com veureu, a mi el que m'importa és que veieu una mica el model, el tipus d'eina, i que entengueu també que no ho trobem tot, sinó que, per exemple, aquestes peces d'aquí dalt, que són gratadors, els anomenem així, normalment s'utilitzaven emmanegats, d'acord? Amb un tros de banya de cérvol per a gratar les pells i poder curtir la pell. Adobar el cuir. En canvi, al Neolític es produeix un canvi d'utillatge. Se popularitzen molt les làmines, apareixen una sèrie d'elements geomètrics que s'utilitzaran de diverses formes i apareixen també al final del Neolític els projectils tal com els coneixem avui en dia. No hem d'oblidar que el Neolític porta uns canvis socials molt importants. L'arribada del gra, del cereal, aquí tinc 3 exemples d'ordi, civada i blat, i que són 3 dels cereals més importants que arriben al principi. També pareix que arriben les llentilles, les guixes, que són unes llegums també, i arribarà en quant a animals les ovelles i les cabres, també el porc i el bou. En aquest ordre, més o menys. Ovelles i cabres al principi pareixen que són més abundants, però molt ràpidament porc i bou també tenen la seva presència com a animals domesticats. Així doncs, en les zones riques en sílex, les comunitats del Neolític mitjà i final esdevindran veritables factories de fulles, de làmines, de sílex que s'exportaran d'alguna manera, per dir-ho d'alguna manera, a territoris més llunyans a través del bescanvi. Estos sistemes productius no es donen a tot arreu, però per exemple en Tarragona sí que trobem, per exemple, en la zona de les muntanyes de Prades i de la conca del Francolí, en alguns punts que són factories de producció laminar a partir d'una tècnica que és la que us vull mostrar ara, que és la percussió indirecta, que ja hem parlat d'ella, i amb la utilització de puntes de banya i una preforma del nucli per a que tingui una morfologia específica, es poden treure làmines llargues, procés tècnic molt complex. S'ha tornat a trencar. Com veieu, té molt de consum de material i, per tant, aquest tipus de talla, sobretot, es produiran en la pròpia pedrera, és a dir, en el lloc on apareix el sílex, a peu de cantera, per dir-ho d'alguna manera. Aquí tenim una que ja seria vàlida, encara que s'hagi trencat el taló. Ho guardo. Ah, ja m'he tallat, sí. Tercera curteta. Aquesta és bona. Si aquesta podem treure una bona. Va, aquesta sí.
Hem perdut el temps necessari per a rectificar la part de sota i hem pogut extreure una bona làmina. A poc, el sistema de producció de grans làmines se tecnificarà cada vegada més, és a dir, en aquestes zones on hi ha sílex de gran qualitat, alguns dels pobladors es dedicaran tècnicament, a nivell tècnic, és a dir, investigant, provant, experimentant coses, a la producció de grans làmines. Això portarà unes tècniques desenvolupades d'extracció de làmines per pressió, que permetrà controlar molt bé tota la producció de làmines. Com podeu veure, tots els negatius en vertical i la producció de làmines totes estandarditzades amb la mateixa morfologia. Aquí tinc un nucli on se veu tot el remuntatge de les làmines, tota la producció sistemàtica de fulles que acaben totes amb una morfologia molt semblant. Aquí tinc alguns exemples de nuclis de dimensions considerables amb produccions de làmines per pressió. I la morfologia de les làmines que busquen és especialment aquesta. Una forma en el que veiem dos arestes per la part central i els dos talls pels laterals. A més, aconsegueixen fulles cada vegada més i més rectes, amb menys curvatura. Arribaran a donar-se produccions de gran calibre, amb làmines de 20, 30, se coneixen alguns casos de majors longituds, 30 i pico centímetres, i en aquestes zones de producció aquests artesans s'especialitzaran. Després, augmenta molt el comerç, per exemple, d'una roca com aquesta, que és l'obsidiana. L'obsidiana és una de les roques, no, és la roca que més talla del món. Té una capacitat de tall extraordinària. De fet, aquí tinc un nucli que podeu veure completament escairat amb totes les arestes verticals de les quals he extret un munt de fulles amb una capacitat de tall extraordinària. Aquí tinc una d'elles, la porto dins d'un tub per qüestions de seguretat perquè té una capacitat de tall extraordinària. De fet, s'han fet experiments i l'obsidiana talla 10 vegades més que un bisturí de cirurgia. Un bisturí de cirurgia és avui per avui un dels materials que més talla del món, sens dubte, dins de lo que fabriquen els humans. Doncs l'obsidiana té una capacitat de tall enorme. La postura de treball per a la tècnica de crossa és aquesta, utilitzant el pes del cos.